Amb aquestes prèvies fetes em centraré en el tema que avui ens ocupa. Aquest canvi d'alcaldia, fruit d'un pacte entre el PSC i Junts, o més ben dit, entre la sucursal del PSOE a Cardedeu i el Junts, que ben ràpidament va passar de la retòrica del nou surrender a retirar l'estelada de l'Ajuntament, a posar-hi no una, sinó dues banderes espanyoles, a programar cinema franquista i en castellà i a blanquejar l'espanyolisme dels socis de govern. Tot per unes cadires, per uns sous. I sí, començo per aquí, començo pels sous, perquè va ser precisament per on vostès van començar. El primer ple del seu mandat no es va presentar ni una sola línia d'actuació, ni una. Amb l'estelada ja retirada de la façana de l'Ajuntament i un desnonament a famílies vulnerables ja executat, vostès van arribar amb un cartipàs que es resumia en regidories fantasma i en sous estratosfèrics. Perquè tothom ho entengui, no ens cansarem de repetir-ho. Aquest govern, el seu govern, ens costa als veïns i a les veïnes un 25% més que els governs anteriors. Primer, com deia, perquè s'han apujat els salaris. I segon, i ja comencem a entrar en matèria, perquè van decidir fer una modificació exprés del ROM, del Reglament Orgànic Municipal, no per millorar els mecanismes de participació, no per incorporar en aquests mecanismes de participació comissions estructurals com poden ser la taula de salut o per actualitzar, per exemple, el Consell de Cooperació. No, no. Vostès van modificar de forma exprés el ROM única i exclusivament per inventar-se la figura del vicealcalde. Figura que ha anat acompanyada d'un sou idèntic al de l'alcalde. I és que sí, a Cardedeu som especials per moltes coses, però fins i tot per aquesta. Som tan xulos que no en tenim prou pagant un sou d'alcalde. Si no, que hem decidit, o més ben dit, vostès han decidit que en paguem dos. I atenció, és que avui, amb la renúncia d'un i l'entrada de l'altre, ho seguirem fent. Aquest joc de trileros, de poca vergonya, té dos clars responsables, els protagonistes del dia d'avui. L'ara ja exalcalde Josep Quesada i el també ara ja alcalde Xavier Orozco. El que marxa seguirà cobrant el sou d'alcalde sencer, sense ser-ho, perquè no ho serà. I el que arriba seguirà cobrant el sou d'alcalde com ja ha fet des de fa anys, també sense ser-ho. I això malauradament ja explica molt el per què avui arribem al punt al que arribem. Avui tenim una notícia, i és que a Cardedeu comença un projecte nou. Aquest projecte es diu Xavier Orozco. Aquest projecte té un objectiu clar, que es diu Xavier Orozco. Aquest projecte el mesurarem amb dos indicadors clars, en Xavier i l'Orozco. I és que fora conyes, les coses s'han de dir pel seu nom. Avui arribem aquí per un excés de personalisme, un personalisme exacerbat i profundament irresponsable, tant per qui el protagonitza com pels qui el segueixen de forma acrítica i especialment per tots aquells qui reconeixen i critiquen aquest personalisme a porta tancada però que després, a l'hora de veritat, fan silenci. Cardedeu, després de les eleccions municipals del 2023, mereixia un govern diferent al que tenim actualment. Els vots dels veïns i de les veïnes així ho expressaven. Teníem una majoria independentista i una majoria independentista d'esquerres. Aquesta era i segueix sent la nostra aposta. Era i segueix sent el nostre projecte polític per Cardedeu i pel país sencer. Per part nostra, ja ho saben, vam mirar de fer-ho possible. La CUP vam millorar el nostre resultat electoral, vam passar de ser de 2 regidors a 3 regidors, però malgrat això, la nostra força no era suficient per impulsar un govern d'esquerres i independentista. I és per això també que vam assumir ben ràpidament que el nostre paper, en aquesta ocasió i en aquest mandat, havia de ser el d'oposició. Una oposició que, com ha recordat en el ple anterior la meva companya Mercè Falguera, ha estat i continuarà sent profundament crítica amb el govern, però també i alhora radicalment propositiva i compromesa. En aquell moment existia la possibilitat d'un govern independentista al poble. Ens hi vam avenir per responsabilitat, perquè crèiem i seguim creient que un partit espanyolista com el PSC-PSOE,
que va fer possible la supressió de l'autogovern al nostre país quan ens vam revoltar contra l'Estat i el seu règim, no era un partit, ni és un partit, amb la capacitat d'entendre què és i què vol ser Cardedeu. En un acte que honestament creiem que va ser de generositat i de compromís, ens vam asseure amb Esquerra Republicana de Cardedeu i en Junts per Cardedeu, i els ho vam dir ben clar. Nosaltres no podrem participar en un govern en què hi hagi Junts. No per enemistat personal, sinó perquè tenim models de poble molt diferents. Antagònics, m'atreveixo a dir en algunes qüestions. És més, en certes qüestions profundament irreconciliables. Però estàvem disposats a facilitar que aquestes dues forces, que Esquerra Republicana i que Junts per Cardedeu, governessin amb el suport nostre en el ple d'investidura i amb el suport, si calia, negociació rere negociació, també des de fora del govern. Ara bé, vam posar dues condicions. La primera, el compromís del compliment d'una sèrie d'eixos programàtics. I la segona, que l'alcaldia fos tant de consens com fos possible i representés els resultats electorals del poble, és a dir, que representés l'independentisme d'esquerres. Aquesta generositat i responsabilitat, pensada, debatuda, analitzada i decidida pel conjunt de l'Assemblea de la CUP de Cardedeu, va topar amb dues traves. La primera de totes, la manca de lideratge i ambició d'Esquerra Republicana de Cardedeu, que en comptes de fer valdre la feina feta conjuntament els darrers 8 anys de govern, va decidir abaixar el cap i mirar abans els postconvergents que no els socis que havíem estat de govern durant 8 anys. I en segon lloc, la segona de les traves amb què ens vam trobar va ser el personalisme obsessiu de qui avui es converteix en alcalde de Cardedeu. Senyor Orozco, o el votàvem alcalde o no hi havia govern. I el xantatge, ja ho saben per experiència, amb la CUP no funciona. Avui es demostra que la nostra posició va ser encertada. Avui vostè només ha rebut els vots del seu equip de govern, única i exclusivament. I avui, com ja han vist també, la nostra posició ha sigut exactament la mateixa. Nosaltres no podem donar suport a un alcalde que no representa de cap de les maneres el sentit majoritari de Cardedeu. I no ho diem només nosaltres. Creiem que els fets parlen per si sols. Miri, després de fer tots els escarafalls possibles, de penjar-nos la llufa del trencament de la unitat independentista, d'acusar-nos de ser els responsables que el PSC governés el poble, poc després, ben poc després, s'anunciava un pacte que no ens enganyem, ja estava escrit des de la mateixa nit de les eleccions municipals. Junts entrarà al govern amb el PSC. I nosaltres ens seguim preguntant per què no ho van fer en el seu moment, per què no ho van fer el juliol del 2023. Miri, no sabrem mai del cert la resposta, però ens imaginem que en plena campanya electoral per les eleccions espanyoles, que Junts per Cardedeu entrés a governar el municipi amb el PSOE, no era massa bo, precisament, per la candidata de Junts a Madrid, que també formava part de la llista electoral de Junts per Cardedeu. Vostès deien, fem el que diem, o diem el que fem, o fem el que creiem, i diem el que volem, quan volem. Ens hem perdut. Ens hem perdut, senyors de Junts per Cardedeu. Vostès van dir que entraven al govern, i cito textualment, per tal que hi hagués una força independentista. I després de més de 2 anys de la seva entrada, ho torno a recordar, d'independentisme, perdoneu, n'hem vist molt poc. I de catalanisme, tampoc. L'estelada, fora de l'Ajuntament. Només hi ha estat quan nosaltres l'hem penjada per donar compliment a un acord de ple que exigeix la seva restitució. I no només això. Vostès han tornat a penjar la bandera espanyola. 2 vegades. I per sort, l'independentisme combatiu i organitzat del poble ja s'ha encarregat de retirar aquest símbol d'ocupació que ens humilia i ens menysprea. I pel que fa a la defensa de la llengua, també ho comentava la meva companya Mercè, l'han feta amb un pressupost irrisori, amb una regidoria impulsada pels partits de l'oposició i parcel·lant-la. Què vol dir parcel·lant-la? Doncs miri, allò que toca Junts ho fan en català i allò que toca el PSOE doncs ho fan en castellà. I aquí un pacte de silenci, de no agressió. I qui dia passa, any empeny, i la llengua se'ns va morint a poc. Deixi'm que faci un parèntesi important i una mica improvisat. Li ho dic aquí i avui,
de forma pública, tot i que ja ho he fet de forma privada. No dubti, alcalde Orozco, ni un sol segon que serem al seu costat per defensar la dignitat del poble català i del seu dret a la independència nacional. Si vostè, senyor Orozco, decideix, com va decidir el ple, tornar a penjar l'estelada de la façana de l'Ajuntament de Cardedeu, serem al seu costat defensant-lo de qualsevol tipus d'imposició espanyolista, ja vingui dels tribunals, ja vingui de la Generalitat autonomista del senyor Illa o fins i tot dels seus companys de govern. Però també li diem clarament, si la seva proposta és abaixar el cap, ens trobarà de cara. I és que aquesta desvergonya d'anar abaixant el cap ja li ha costat a vostè i al seu equip la renúncia de la meitat de l'equip amb el que es va presentar en aquest ple el mes de juliol. Dos companys seus de viatge van saltar del barco davant d'una manca de rumb impepinable. O més ben dit, disculpi, en veure que l'únic rumb era el dia d'avui, que vostè arribés a l'alcaldia de Cardedeu, a costa del que fos. Avui fa un any que la regidora Maria Andreu va deixar el seu govern evidenciant que ni l'educació, ni la cultura, ni la defensa de la llengua eren prioritàries i que intentar-ho amb vostès era, i la cito textualment, lluitar contra una paret. Que el seu govern generava capelletes i que si alguna cosa salvava la seva obra de govern no era precisament el lideratge del govern, sinó la feinada dels equips tècnics de l'Ajuntament. Com ja ho vam dir en aquell moment i ho hem dit en moltíssimes ocasions, hi ha pactes que no s'aguanten per enlloc. I seguir sostenint aquests pactes pel desig legítim, compte, però passat de voltes també, de ser alcalde, encara menys. Avui Convergència i Unió torna a l'alcaldia de Cardedeu. I amb aquesta tornada s'apuntala el camí de retrocés que ha significat des del minut 1 aquest govern. Un govern de reacció, un govern que s'ha dedicat a enterrar els projectes transformadors, que ha dissolt i empetitit les polítiques que funcionaven i que simplement ha anat navegant per les circumstàncies. Un govern que no tenia clar què fer i que s'ha vist obligat a fer coses que no volia fer gràcies a la pressió dels veïns i de les veïnes del poble. La gestió pública de l'aigua o la construcció de la tercera escola bressol en són clars exemples. Un govern que en aquests 2 anys i mig de mandat ja ha deixat empremta al poble. Ja ha deixat empremta. Un breu resum. En aquest mandat, en el que portem de mandat, hem tornat a veure la policia local participant en desnonaments de famílies vulnerables. En el que portem de mandat, hem tornat a veure gent desnonada sense alternativa habitacional. En el que portem de mandat, hem tornat a veure pressupostos participatius mai executats. Hem vist, i hi torno, cinema franquista sense context ni interpretació històrica. Hem vist l'anul·lació de la festa del Cap d'Any per la negligència d'un regidor que no fa bé la seva feina i que els seus companys de govern no li diuen que no fa bé la seva feina. Hem vist la tala indiscriminada d'arbres al Parc de la Penya i hem vist un ús partidista de les institucions i de les xarxes socials de l'Ajuntament. Un ús partidista pagat entre tots els veïns i veïnes del poble. Un govern amb un vicealcalde, que ara serà alcalde, de fet que ara ja és alcalde, que ha volgut gestionar l'Ajuntament com una empresa privada. És més, com la seva empresa privada, amb una gestió absolutament incoherent i poc estratègica del personal, que sovint ha calgut rectificar gràcies a la feina de l'oposició. Rectificar no perquè les propostes no fossin les òptimes, sinó perquè directament, en certes ocasions, eren il·legals. I és que nosaltres, per propostes, no ens n'han faltat. Els n'hem proposat a cabassos. Els vam proposar, per exemple, crear una taxa perquè totes les furgonetes de grans distribuïdores com Amazon, que omplen el poble de trànsit i de fum i de mica en mica es van carregant el comerç local, paguessin. S'hi van negar, la van rebutjar. Els van proposar polítiques valentes en la defensa de l'agroecologia, el gran absent i el gran oblidat del seu govern. Es van proposar ampliar i potenciar el banc de terres o, per exemple, estudiar la producció pública d'aliments pels serveis del municipi. També ho van rebutjar. Els van proposar unificar les regidories de cultura i de festes populars davant de la gestió nefasta i insultant del seu regidor. I també ho van rebutjar, perquè clar, qui som nosaltres, qui és l'oposició per posar-nos en el repartiment partidista de les regidories del seu govern?
Els van proposar la creació del Consell Municipal de l'Economia Social i Solidària i ho van rebutjar. Els van proposar realitzar una prova pilot per establir un model ciclologístic de distribució de mercaderies d'última milla i ho van rebutjar. Els hem proposat en infinites ocasions que tornin a impulsar amb la força que cal el Cardedeu Coeduca o el projecte juvenil de la PACI i segueixen a dia d'avui rebutjant-ho. I podria seguir, però sospito que potser ja ha arribat el punt en què algú s'està avorrint. En resum, Cardedeu necessita un govern que avanci. I el que té és un govern amb falta de rumb polític, que no està a l'altura de les circumstàncies i que si avança ho fa amb la força dels veïns i de l'oposició. Però davant d'això hi ha una bona notícia. Existeix una alternativa que seguim i seguirem reivindicant, l'independentisme d'esquerres, l'independentisme transformador, el municipalisme compromès amb el poble i amb els veïns i no amb les ordres de partit. La unitat popular que no té les mans lligades a cap menjadora pública, l'esquerra independentista que no deu res ni al govern de torn de la Generalitat ni per descomptat a cap govern ni partit de l'estat espanyol. Nosaltres, des de la CUP de Cardedeu, seguim tenint clar que al Poble Sec hi falten equipaments públics, que impulsin la vida comunitària, que donin cabuda als espais de cura compartides i que no n'hi ha prou amb el lloguer a través d'una fundació d'uns baixos. Nosaltres també seguim tenint clar que Cardedeu necessita una transformació radical per fer front al canvi climàtic. Ens cal treure asfalt del poble, ens cal plantar verd, ens cal ampliar els parcs, crear refugis climàtics naturals i impulsar els espais d'ombra i avançar cap a la peatonalització per reduir el trànsit del vehicle privat. I fer-ho sense carregar-nos l'entorn. Seguim tenint clar que Cardedeu s'ha de pensar des de la seva, ja no tan nova, condició i realitat metropolitana. El poble creix, però ho fa a costa d'expulsar els seus veïns i les seves veïnes amb un increment injust i injustificat del preu de l'habitatge, amb uns serveis públics infrafinançats que no donen a l'abast i amb un transport públic que maltracta dia a dia les persones que el fem servir. Ens cal repensar el poble del futur, però per tenir un futur habitable. Seguim tenint clar que davant de l'onada reaccionària global ens cal impulsar projectes pioners que transformin la societat des de la base. Ens cal impulsar i multiplicar els àmbits d'actuació del Cardedeu Coeduca. Ens cal revitalitzar la PACI i crear encara més espais per l'autogestió i autoorganització del jovent. Ens cal donar més poder a la gent organitzada en entitats, associacions i col·lectius, facilitar més i tutelar menys. Seguim tenint clar que els municipis han de tenir un paper cabdal en la defensa de la llengua catalana, que és la llengua pròpia d'aquest país, que és llengua d'acollida, llengua de cohesió i llengua de futur. I també tenim clar que en aquesta defensa ens hi va el país sencer que també volem alliberar. Tenim clar que ens cal construir sobirania des del poble. I saben què? Tenim un projecte que vol adreçar totes i cadascuna d'aquestes necessitats des de l'esquerra. Un projecte que va molt més enllà d'aquests 3 regidors que avui representem la CUP. Un projecte que és col·lectiu, que és assembleari i que ja és històric, que no ha tingut por de les responsabilitats i que s'ha mantingut fidel als seus principis i als seus objectius. Un projecte generós, que ho dic clarament, es proposa i ens proposem per liderar aquesta transformació, amb generositat, però també amb responsabilitat. Responsabilitat amb les idees, amb les propostes i amb les necessitats, no amb les quotes de partits ni els personalismes. Recuperar el camí de la transformació i fer-ho millor, aprenent dels errors, corregint-los i seguint avançar. És per això que avui ens hem proposat per assumir l'alcaldia de Cardedeu, perquè ho hem fet sempre, perquè aquest sempre ha estat el nostre objectiu, assolir la màxima responsabilitat per tirar endavant allò que el poble necessita. I sí, per descomptat que sabem sumar, ho hem constatat. Avui, les majories actuals no fan que això sigui una possibilitat ara mateix, però alhora que avui no sigui una possibilitat no ens fa pensar que no sigui més necessari que mai evidenciar que existeix una alternativa al seu govern de retrocés. Una alternativa que avui es tradueix en un vot a favor d'una candidatura alternativa a la seva, però que esperem que demà sigui una alternativa encara més sòlida, més col·lectiva, més ambiciosa i més transformadora que mai. Ja acabo. Avui, senyor Orozco, no té el suport de la CUP per convertir-se en alcalde.
Avui aquesta aventura personalista el porta a uns pactes impossibles i a una política tèbia, escèptica, sense estratègia, sense lideratge. I des d'aquí ja li anunciem que seguirem sent una oposició profundament crítica, profundament incòmoda i, quan calgui, profundament dura. Però una oposició amb projecte, amb rumb, amb propostes i amb responsabilitat. Ja només li exigim una cosa, només ens atrevim a exigir-li una cosa. No es tanqui, escolti, dialogui. Ara ja té allò que tant volia tenir, l'alcaldia de Cardedeu. Només esperem que la faci servir en pro del bé comú. Tota la sort i tots els encerts del món, perquè seran els encerts i la sort del poble. Gràcies.